Mirant cap a l'exterior, continua la tensió a la frontera entre Grècia i Turquia. La policia grega va carregar ahir amb gasos lacrimògens i canons d'aigua contra grups de migrants i refugiats que intentaren travessar cap a Grècia davant el lloc fronterer de Castanyers. Des de la banda turca també llançaren gasos. Això va fer que algunes persones quedassin atrapades entre les dues tanques. El país alè ha impedit l'entrada de més de 36.000 migrants i ha detingut 300 persones en la darrera setmana. El govern grec ha anunciat que s'ampliarà la tanca que protegeix la frontera a prop del riu Efros.